La recollida massiva de dades és una de les principals característiques de les plataformes IoT en l'àmbit urbà. Per a promoure una eficaç compartició i explotació d'aquestes dades, FEM IoT posa en marxa el projecte Valorització de Dades de la IoT. Aquest projecte té l'objectiu d'integrar, interconnectar i fusionar plataformes d'anàlisi de dades heterogènies i construir nous serveis sobre aquestes plataformes. Els nous serveis d'optimització de flotes de bicicletes i motocicletes es basen ara en intel·ligència artificial. Un dels resultats monitora el perfil de conducció amb l'objectiu de plantejar situacions d'accés remot a les dades del vehicle. En aquest servei s'alerta els vehicles que estan a punt de col·lisionar. Aquests envien les seves posicions en temps real a un entorn virtual que integra un algoritme encarregat de fer la predicció de trajectòria i alertar els conductors implicats. L'objectiu d'aquest mòdul és detectar vianants i ciclistes en passos de vianants utilitzant la visió per computador, podent així monitoritzar i analitzar diversos aspectes com el nombre de persones que creuen cap a diferents direccions, la mitjana de temps que es triga a creuar l'àrea i el temps d'espera. En un futur de mobilitat elèctrica, la generació i consum d'energia en les ciutats requereix optimitzacions. Els mòduls VIPP preveuen la incidència de les ombres sobre els sistemes fotovoltaics en zones urbanes per tal de maximitzar la generació d'energia. L'objectiu d'aquest model és trobar el nombre òptim de carregadors per a vehicles elèctrics lleugers tenint en compte el consum energètic d'una xarxa d'enllumenat públic. Es fa una predicció dels punts de càrrega ocupats per cada 5 minuts de les pròximes 24 hores i es prediu el temps d'ús de cada carregador i la gestió de l'energia òptima per a cada estació. Aquest mòdul permet predir els trams i les franges horàries on i quan pot produir-se un estat de congestió del trànsit i el vincula amb la qualitat de l'aire de Barcelona. Les dades de mobilitat fan referència a dades sobre ubicacions que a vegades es comparteixen, fet que comporta un risc associat sobre privacitat. FEM IoT recopila dades de vehicles de forma anònima per tal de poder transformar-les en serveis aplicables en la conducció. S'han desenvolupat metodologies que recullen dades sobre les emissions al Port de Barcelona que permeten l'optimització de les rutes i estacions de parada de vaixells per a minimitzar la contaminació i els fluxos energètics dels carrers circumdants al port. Aquests casos d'ús tenen l'objectiu de proporcionar capacitat d'emmagatzematge, d'assegurar la finalitat de les dades, d'obtenir indicadors i algoritmes i de facilitar al sector privat i públic un suport per a la presa de decisions en el desenvolupament de nous serveis, aplicacions i models de negoci entorn del carrer connectat.